Bon dia a tothom. Benvinguts a les portes obertes d'aquí, de l'Hospital d'Altaia de Manresa. Jo soc Xavier Fontarnau, soc resident de segon any d'Anestesiologia i Reanimació i el cronograma que seguirem en aquesta presentació és primer posarem un breu vídeo promocional de l'hospital, seguidament Benvinguts i benvingudes a la jornada de portes obertes d'Altaia. Soc en Ramón Santisteva y soc el cap d'estudis. Voy a dirigirme a vosotros en castellano para que podáis entenderme todos. Estoy absolutamente convencido, y os lo digo con toda sinceridad, que Altaia es una excelente opción para formarse como residente y os voy a explicar el porqué. Altaia es una fundación privada sin ánimo de lucro en la cual la docencia es uno de nuestros tres pilares junto, evidentemente, con la asistencia y la investigación. En Altaia podrás formarte en un hospital con más de 400 camas de agudos, en un ambiente cercano y amigable, pero exigente a la vez, en el cual tendrás oportunidad de hacer muchas manos bajo una adecuada supervisión de tu responsable. La ratio residente adjunto en Altaia es 1:1 en casi la totalidad de las rotaciones. Tenemos un potente y consolidado programa de formación transversal. A este hecho hay que sumarle las facilidades que damos para asistir a congresos y formaciones externas, incluso financiando parte de ellas. Además, todos nuestros residentes realizan rotaciones externas optativas en centros que han elegido ellos mismos, y muchos de ellos las realizan en centros extranjeros de referencia a nivel mundial. Todos estos puntos que os acabo de mencionar se plasman en la excelente valoración que hacen nuestros residentes en la encuesta de satisfacción que cada año realiza el Departamento de Salud de la Generalitat de Cataluña. Nuestros residentes nos puntúan claramente por encima de la media de los hospitales catalanes en la mayoría de indicadores de la encuesta. Estos resultados son públicos y los podéis consultar en nuestra página web si lo deseáis. Por ejemplo, en la pregunta final de la encuesta, ¿cómo valoras tu aprendizaje hasta la fecha? El 83% de los residentes de Altaia lo valoran como bueno o muy bueno, frente al 73% de la media de Cataluña. Pero las buenas valoraciones no se limitan al aprendizaje global y a la mayor facilidad para hacer manos, sino también en aspectos como la acogida, la integración, la supervisión en las rotaciones y en las guardias y la facilidad que damos para asistir a congresos y formaciones externas. Otro hecho que me gustaría destacar es que Altaia ya cumplía la mayoría de reivindicaciones que se fijaron en el acuerdo de la salida de la huelga de residentes del pasado mes de octubre, por lo que la adaptación que tuvimos que hacer ha sido mínima. En fin, eligiendo Altaia no os vais a equivocar. Os invito a dar una vuelta por nuestro hospital y a conocer a algunos de nuestros residentes. ¿Me acompañáis? L'avantatge de fer la residència de salut mental aquí és que Altaia disposa de tots els dispositius assistencials necessaris, com són urgències, hospital de dia, hospitalització d'aguts i subaguts d'adults, hospitalització infantojuvenil, drogodependències, psicogeriatría, etc. Creo que Altaia es un buen hospital para formarse como residente de cirugía, ya que tiene un volumen importante de pacientes y nos da la oportunidad de hacer muchas manos. Además, no solo en cirugía, sino en todas las especialidades nos da la opción de poder hacer rotaciones en centros importantes a nivell internacional. La confiança que ens transmeten els nostres companys és molt important. Ens ajuda a nosaltres a créixer a nivell professional i, a més, també ens ajuda a guanyar confiança amb nosaltres mateixos. I al final, si guanyem confiança amb nosaltres mateixos, ho podem transmetre als nostres pacients. Treballem colze a colze, em sento una més de l'equip i estic molt contenta de poder aprendre dels meus adjunts. Des d'aquí Altaia es facilita i potencia a tothom que vulgui fer investigació a través de la unitat d'innovació i recerca. A més, a la nostra especialitat en salut mental ara s'ha creat la primera càtedra de salut mental de Catalunya, que el seu principal objectiu és aquest, la docència i la investigació. Un dels punts positius que té Altaia és que aquí afortunadament mai et sentiràs sol. Al principi del teu aprenentatge la supervisió serà més exhaustiva, però a mesura que vas guanyant autonomia es va adaptant a les teves necessitats. Altaia és una institució universitària que aposta per la recerca i la innovació.
Treballem dia a dia amb estudiants de diferents graus i diferents estudis, cosa que fa enriquir molt la nostra formació. Aquí me formé como médico especialista. Recomendaría este hospital para venir a hacer la residencia. Es un hospital que tiene una gran actividad médica y quirúrgica y además un plantel de profesionales que en su ADN llevan la formación y el estar cerca del residente. Además, también con el plus de que és un hospital universitari. I també com a resident permet veure una visió integral i global del pacient i no només centrada en la seva patologia. Perfecte. Molt bé, doncs comencem amb la presentació del que vindria a ser l'especialitat d'anestesiologia i reanimació. Com us he dit, el meu nom és Xavier Fontarnau Planes. Us deixo aquí el meu número de telèfon i el meu correu. Envieu-me tots els dubtes que us presentin, encara que sigui a qualsevol hora, i el dubte, encara que penseu que sigui molt absurd, no hi ha dubtes absurds amb el futur de la nostra especialitat, d'acord? Primer de tot us presento una mica l'itinerari formatiu de l'hospital. El primer any és una rotació pels serveis troncals de l'hospital, com seria cardiologia, pneumologia, radiologia, nefrologia, i després iniciem el que vindria a ser l'inici a l'especialitat com a tal amb les consultes preoperatòries. Com podeu veure, al principi hi ha una rotació de 2 mesos d'anestesiologia general, que el que fem normalment és posar un mes a l'inici que ens serveix per començar a conèixer el que vindria a ser el servei, d'acord? I aquest mes que ens queda el posem al final per acabar de rodar. És una rotació general. Després, el segon any, comencem ja el que és l'anestèsia, la rotació per anestèsia a el que serien les especialitats troncals, com seria ginecologia, cirurgia, traumatologia, otorrino, oftalmo. Seguidament, aquest primer bloc seria tot íntegrament a el que seria l'Hospital d'Altaia. A partir del tercer any iniciem una part que seria l'Hospital d'Altaia i una part que seria de rotació externa obligatòria. Comencem amb la unitat de crítics a la UCI, uns 4 mesos, i després ja comencem la rotació. Passem per pediatria de Sant Joan de Déu, passem a la unitat del dolor de l'Hospital de Can Ruti, etc. I el que seria el quart any ja seria més enfocat a les subespecialitats de la residència d'anestesiologia. Per què us recomano fer l'especialitat d'anestesiologia a l'Hospital d'Altaia? Primer de tot, vull trencar un dogma que som un hospital petit i això ho farem amb dades. És un hospital que té una àrea de referència de 260.000 persones, de 5 comarques a nivell de la Catalunya central. Això comporta fer unes 20.000 intervencions quirúrgiques a l'any. Traduït diàriament serien unes 54 intervencions quirúrgiques i uns 1.500 a 2.000 parts. O sigui, tenim entre uns 4 i uns 5 parts diaris. Comptem amb 17 quiròfans, res a envejar amb hospitals grans. 15 es troben a l'interior del bloc quirúrgic, 2 seria de la CMA, on es fan les cardioversions o els TECs, per exemple, i 2 quiròfans a la sala de parts. Un de més petit, on fem els legrats o cirurgia ginecològica menor, i l'altre més enfocat a les cesàries. És un servei que consta de 27 adjunts, és un servei molt gran. Això ens permet tenir una ràtio de resident adjunt de 1 a 1. Veus moltes formes de treballar diferents, amb gent formada en molts llocs diferents, i això t'enriqueix. Amb què? Amb tècniques. Aquí pots fer les tècniques que vulguis, pots aprendre les maneres que vulguis, et pots quedar els ítems de cada adjunt que més t'interessi. I sobretot la part molt bona és que veus moltes maneres de treballar. Som un resident per any, per la qual cosa ets el resident del servei i el tracte és molt bo, és molt familiar i amb molt bona acollida sempre. Tenim molt bona supervisió en tota la jornada laboral i fins i tot a les guàrdies. És una cosa molt important també a tenir en compte. Les rotacions que us comentava són rotacions obligatòries que on les fem? Les fem
en els principals hospitals a nivell de Catalunya i també de referència a nivell nacional. I ens donen molta possibilitat, com us comentava el doctor Santi Esteve en el vídeo de presentació, de fer rotacions externes a nivell internacional. Anem als aspectes pràctics que ens interessen a tots quan triem l'especialitat o que volem saber abans de començar. Tema guàrdies. Els primers 6 mesos iniciem amb 2 guàrdies obligatòries al servei d'urgències i en podem fer entre 2 i 3 al servei d'anestesiologia des del primer dia. Des del primer mes podem començar a fer guàrdies al servei d'anestesiologia. Passats aquests 6 mesos, ja comencem només amb que són guàrdies a nivell del servei d'anestesiologia. En podem fer entre 4 i 5 mensuals. La part bona, que les guàrdies ens les triem nosaltres. Ens ajuntem amb els altres residents i ens podem triar els dies de guàrdia que més ens interessin, sempre complint uns ítems acordats. La lliurança. Sempre es lliura el dia següent de la guàrdia. Inclús, si és una guàrdia de dissabte, la lliurarem el dilluns, sense cap mena d'inconvenient. I la part bona també és que és un servei no residependent. Aquí no seràs el matxaca per fer la feina bruta que els adjunts no vulguin fer. Seràs un mes. Vens aquí a formar-te. Els adjunts ho saben i ens ajuden molt en aquest aspecte. En la relació dels residents i amb els adjunts. Són molt propers, molt docents. Com us comentava, és un tracte molt familiar. Aquí estàs molt mimat, però alhora t'exigeixen. D'acord? El que us comentava també de les tècniques, fem moltes tècniques i estem supervisats en tot moment. Mica en mica, com és part de la formació, doncs anirem adquirint unes habilitats i una experiència que ens aniran augmentant el nivell d'autonomia durant la residència. I en el que fa a l'aspecte de la docència i de la formació, nosaltres tenim obligat fer el curs de la Societat Catalana d'Anestesiologia, que és un curs anual per tots els residents de Catalunya, d'anestesiologia. Tenim múltiples cursos a nivell de l'Hospital d'Altaia, formació molt transversal, i ens donen molta facilitat, realment molta facilitat per assistir a cursos i congressos, fins i tot remunerats. Aquí us he deixat unes quantes imatges del que seria el dia a dia en l'hospital. Com podeu veure, hi ha bon ambient, fem bastanta formació, inclús presentant a cursos. Per exemple, aquest és el company, el Marcelo Borderas, que és un resident que ja va acabar, que fins i tot va fer una rotació externa de politrauma a Mèxic i no va tenir cap inconvenient en realitzar-la. Aquesta seria la part intrahospitalària i també us he volgut posar una mica el dia a dia, que ja veieu que és un ambient molt amigable per fer la residència realment. I us animo a que us formeu amb nosaltres. Us torno a deixar les meves dades, insisteixo, consulteu el que vulgueu i jo estic obert a qualsevol pregunta, d'acord? I ara passarem a la part de pregs i preguntes. Bon dia. A nivell horari, el dia a dia? A nivell horari, la jornada laboral és